Bé, doncs, bona tarda. La sessió 4 normes bàsiques per evitar la contaminació dels aliments que farem aquesta tarda. És l'última activitat que tenim en el programa de les 9enes Jornades de Salut i Alimentació. Ja sabeu que fem durant el mes d'octubre a la ciutat des de l'any 2003 per commemorar el Dia Mundial de l'Alimentació, que va ser el dia 16. I amb aquesta sessió el que preteníem era explicar aquelles coses bàsiques que ens poden ajudar a evitar problemes de salut grans en uns moments, però a vegades aquelles petites coses que a casa diem avui tinc mal de panxa o el dinar no se m'ha posat bé i potser és que no l'hem tractat de manera adequada, quan l'hem rebut o quan l'hem preparat o quan l'hem estat allà manipulant. Llavors, en Xavier Sánchez, que és tècnic de consum de l'Ajuntament de Mataró, us farà la sessió i intentarem això que a partir de l'explicació que us faci ell, si teniu dubtes, preguntes, interessos concrets, els pugueu exposar i aclarir entre tots. I comentar-vos només, si no us fa res, faré algunes fotos. Si algú té algun problema em sortir retratat. Vinga. Hola, se sent bé? Sí? En principi, el que posa avui és una xerrada col·loqui. A mi m'agradaria més que fos col·loqui que xerrada. Per tant, no dubteu en qualsevol moment que us cridi l'atenció alguna cosa o que vulgueu fer-hi alguna aportació, a tallar l'exposició, a intervindre, a preguntar, i això ho faig així, tota la vida he fet així, perquè ara dieu això, o a mi m'han explicat que es tracta precisament d'això, que fem un intercanvi d'experiències i de coneixements i ens ho passem una mica bé durant aquesta hora, perquè això dels microorganismes, veureu, que acabarem bastant por, però ho podem fer una mica més divertit. Jo ara us explicaré una sèrie d'experiències aquí a Mataró. Us les comentaré perquè reflexionem d'entrada una mica en tot això de la higiene dels aliments. No fa tant referència als aliments a casa, però es pot traslladar perfectament el que us explicaré ara en les nostres cuines. Insisteixo en que quan em vulgueu preguntar, tallar-me o el que sigui, ho feu. Si hi ha a la sala botiguers, botigueres, cuiners, sanitaris, que vulgueu aportar al vostre punt de vista, doncs endavant, perquè les aportacions encara enriquiran més el debat. No sé, jo per exemple ara us explicaré algunes experiències personals. Me'n recordo que un cop fent una inspecció en un establiment de costa, hi havia hagut una alerta per una marea roja. Vosaltres sabeu que hi ha èpoques de l'any que hi ha una producció d'unes algues de forma massiva per les condicions de temperatura, bàsicament, i aquestes algues comencen a proliferar, aquestes algues generen una toxina, i automàticament hi ha una administració, que és el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca, que fa anàlisis constantment a tota la costa del litoral català per detectar quan passa això, perquè aquesta toxina és realment greu. Algunes d'elles, a vegades, ens poden provocar amnèsia, altres vegades ens poden paralitzar, i una ingesta de músculs, per exemple, contaminats per aquesta toxina, ens podria fer relativament mal. Abans era molt comú que la gent anés a Mataró a pescar, a treure pops, a fer extracció del múscul de roca. Ara això s'ha anat perdent molt, i de fet el que ara, quan anem a la plaça i al mercat i diem vull múscul de roca, en realitat el que és múscul de zona, que vol dir que és múscul d'aquí, de Roses, de Cadaqués, de Tarragona, del Delta, i el que normalment comprem que no és múscul de roca o múscul de zona és el múscul que ve sobretot d'Itàlia o que ve de Galícia. Però el múscul de roca o de zona actual ve dels vivers i després de ser extret de l'aigua del mar passen unes piscines on es va depurant el múscul. I quan anem a la peixateria a comprar-lo hem de veure una etiqueta allà que posa múscul depurat. La data de consum preferent del múscul és fins que el múscul està viu, o el múscul s'ha de vendre viu. Doncs hi va haver una alerta d'aquestes i vam passejar-nos per la costa per evitar que hi hagués múscul incontrolat i que el poguéssim consumir en un restaurant. Anàvem pels restaurants. Ara fa pocs mesos els Mossos d'Esquadra van detenir a Badalona
una gent que portava múscul d'extracció incontrolada, 300 quilos, la va trobar els Mossos, que els portaven a vendre en els restaurants, els compraven perquè eren bons, perquè eren d'aquí, no eren de Galícia ni de... Galícia són bons, però vull dir que eren frescos, i no havia passat per depuradora. Imagineu que aquesta gent que fa l'extracció no sap que hi ha una alerta per marea roja, els ven al restaurant, que tampoc s'han assabentat, i ens els mengem nosaltres. Les toxines aquestes són brutals. Doncs, anant a mirar aquests restaurants, en vam trobar un que primera li vam preguntar si havia comprat res fora del circuit, que ens va dir que no, i preguntant, vam veure que tenia un aquari preciós a la sala del restaurant. Moltes vegades haurem anat a un restaurant on veurem allà les llagostes, els llamantos, no? Estava ple de musclos, no? I aquests musclos d'on venien? Del furtiu, no? Els havia comprat a Mercabarna, els havia comprat del circuit habitual, però perquè en comptes de posar-los a la nevera, que es caduquen abans, els va tirar tots al sac a dintre de l'aquari, amb les llagostes, amb els llamantos, amb tot, no? Què passa? Que els musclos aquests, bàsicament, són éssers sedentaris que s'adhereixen a la roca, a la corda del piber o en aquest cas a la peixera, i ells comencen a filtrar l'aigua de la peixera, en aquest cas, no? Tots els excrements de les llagostes, dels llamantos i tal. O sigui que un múscul que teníem depurat, apte pel consum humà, es va transformar en un múscul no apte pel consum humà, això ho feia habitualment. Amb aquesta anècdota, a part de que també havíem detectat que aquests establiments de vegades el que fan és canviar l'aigua de la peixera, anant a la platja, agafant una galleda i tirant-la dintre la peixera. I llavors, clar, la marea roja afectava els músculs de la peixera perquè, quan tot havia seguit el circuit adequat, aquí es trencava aquesta seguretat. Aquesta anècdota, per exemple, és una de les moltes que ara us comentaré, però el que n'hem de treure de cara a les 4 normes bàsiques per a la manipulació dels aliments és que sempre hi ha riscos. Sempre hi ha riscos i a vegades no els coneixem. I no conèixer aquests riscos són els que ens provoquen un accident. En realitat, hi ha molt poques toxinfeccions alimentàries greus ara. Però això no és degut a que ho fem bé o malament, bàsicament, sinó que la matèria, els controls primaris, els controls de llotja de peix, els controls d'escorxador, els controls en cuines, en restaurants, són constants i ens arriben a les botigues i ens arriben els productes bé. Per tant, els aliments que ens arriben a casa normalment ja estan bé. Això ajuda molt. Però amb aquestes anècdotes el que vull és despertar aquelles coses que a vegades no ens havíem plantejat mai i que passen. Els del restaurant això no ho feien cap mala intenció. Potser deia, ostres, jo he descobert que m'aguanten més a dintre l'aquari que no a la nevera, que normalment són 5 dies, i allà li aguantava més. Però un cop se li va explicar va veure que era una pràctica incorrecta. Vosaltres, millor, us agradarà aprendre horxata. I les horxates nosaltres als estius les analitzem constantment, perquè les horxates, totes les horxates de supermercat, que són horxates esterilitzades, són productes que han estat sotmesos a fàbrica a temperatures superiors als 120 graus, capaces de destruir els microorganismes, això que ens pot fer mal, les seves toxines, i per tant allà no hi ha res. Si automàticament després d'esterilitzar una horxata la envasem, la podem tindre a casa mesos i mesos i no ens passarà res. Un cop oberta sí, la posarem a la nevera i ens la veurem i ja estarà, no? Però jo estic parlant d'aquelles horxates bones, d'aquelles horxates que anem a l'estiu i que no duren més de 24 hores, però que tenen gust d'horxata. Doncs les horxates, al principi d'analitzar-les, eren boníssimes, però feien unes diarrees brutals. En el mateix de l'horxateria se li tallaven les horxates de la quantitat de microbis que hi havia i inclús econòmicament no era viable tirar endavant aquelles horxates. Analitzant, a qui li sortien bé els resultats i a qui li sortien malament els resultats, vam trobar que les horxates fetes en xufles, sabeu que les xufles són tubercles com patates petites, no? I les xufles estan arrugades. Doncs qui comprava les xufles grans, que hi són d'una categoria gran, al netejar-les i desinfectar-les amb unes gotes de lleixiu, com que la xufla era gran, encara que tingués arruga, els gèrmens que portava la sorra del camp es desprenien molt més fàcilment i quedaven més netes. L'horxata simplement és agafar la xufla, esprémer-la, barrejar-la amb el sucre, amb l'aigua, i d'allò en fèiem l'horxata, no? Per tant, no té un tractament tèrmic posterior que ens elimini els gèrmens d'allà.
doncs canviava molt. La xufla barata, la petita, arrugada, mantenia la sorra, que porta molts gèrmens de la sorra del camp, i allà doncs, era molt difícil treure aquests microbis. Són detalls, Si algú aquí treballa en una forneria o coneix el sector del pa, això a vegades us dic anècdotes minoritàries, perquè els sectors ho fan bé en general i per això no ens passa mai res. Però, per exemple, ens va vindre una persona posant-nos una denúncia a l'oficina del Departament de Salut Pública i diu, escolta, vaig comprar un croissant de xocolata, vaig fer la primera queixalada i a sota de les crostes de xocolata hi havia un dit de verdet, de fongs. Ai, què passa aquí? Algunes pastisseries, alguns forns de pa, quan la bulleria del dia no els hi ha sortit, la majoria la destrueixen i s'ha acabat, però hi ha alguns que no. Hi ha un truc de pastisseria que consisteix en agafar aquestes peces de bulleria, submergir-les en xocolata i transformar un croissant normal, que el dia no ha sortit i ha quedat ja eixut, en un croissant boníssim a l'endemà de xocolata, perquè la xocolata li dona un altre cop el punt d'humitat i de textura i a més la xocolata ja li dona un altre sabor, no? Doncs va passar això, que a més el croissant de xocolata dura més que l'altre. Llavors, estava ple de fongs. Els fongs són uns microorganismes que bàsicament també estan molt a les farines. I en els forns de pa, les farines són micropartícules, estan molt atomitzades. Però és que els fongs, la particularitat que tenen en relació als altres microorganismes és que també tenen unes espores molt làtils. Qualsevol corrent d'aire se'ns endú tots els fongs a qualsevol punt de la sala. Llavors, els forns de pa tenen els productes acabats, imaginem-se un braç de gitano, un pastís de crema, algo de nata, qualsevol cosa d'aquestes que està acabada. I ens la podem posar a la nevera de la botiga i vendre-la. Però si allà al costat s'està treballant amb farines, amb producte cru, les farines s'espolvoregen, estan en l'aire i aquells fongs que estan volant per tot arreu se'ns posa sobre del producte acabat. Què passa amb els croissants del dia? Que els fongs que s'hi han posat, perquè sempre s'hi solen posar, no passa res perquè ens els mengem i aquells fongs no han tingut temps de créixer més i provocar algunes toxines o tindre ja un sabor desagradable. Però clar, un croissant que ja s'havia d'haver destruït, que l'han tornat a passar per la xocolata i que ens l'han tingut a la botiga un parell de dies més, els fongs aquests han crescut de tal manera que la persona que s'ha menjat allò ha notat tal com si es mengés verdet. Això, aquests exemples, són el que se'n diu la contaminació creuada. I això és una cosa que passa moltíssim. Quan nosaltres estem treballant en un producte cru, allà hi ha molts microorganismes. Les xufles recollides del camp porten molta sorra enganxada. I en la sorra, en la pols, hi ha tots els restes d'excrements d'ocells, gossos, d'adobs del camp, d'animals morts, de qualsevol cosa d'aquestes. Tot això, quan es va disgregant, es va desintegrant, en tot cas s'incorporen al medi natural i això és normal, no passa res. Hem de tindre mesures d'higiene en compte. I una de les més importants és dir, tot això que tinc jo és cru. Per tant, aquest tros de la meva cuina és el tros de cru. Ara, un producte acabat, jo acabo de fer un rostit, jo acabo de fer un pastís, ja l'he tret del forn, això ja m'ho menjaré directament. Un flam, qualsevol cosa d'aquestes, ja m'ho menjaré directament. Per tant, això és un producte acabat. Molt de compte amb un producte cru i un producte acabat, perquè els gèrmens que hi ha en el producte cru es poden enganxar en el producte acabat i si no me'l menjo de seguida, doncs poden créixer allà un altre cop els microorganismes. Hi ha molts més exemples. Vosaltres sabeu com fan els canelons normalment a les botigues de menjars cuinats o algunes carnisseries. Hi ha carnisseries que tenen el que se'n diu una embotidora perquè fan salsitxes. Embotidores potser no heu vist més o menys domèstiques, però simplement agafen la carn, la trinxen amb una amassadora gran i després la passen per un cilindre on la carn s'emboteix, van posant la tripa a un costat i la carn es va embotint a dintre la tripa. Llavors van tallant, van donant la forma que volen, botifarra més ampla, la salsitxa més estreta. Això ho tenen molts obradors per fer-nos la salsitxa crua. Doncs, bueno,
quan fan els canelons o quan ens fan alguna cosa d'aquestes, per anar molt més de pressa que el que ens costa fer-ho a casa, per donar-li la forma i tot això, agafes la pasta cuita ja del caneló a la amassadora, i de l'amassadora dius, ja que tinc una embotidora, la posarem a dintre l'embotidora, no? I va sortint per l'altre costat la pasta de caneló, vas tallant amb les tisores i tens un caneló perfecte. Després hi ha emboliques i ja fas el que vulguis, no? Això per ells els és molt pràctic. Doncs un cop vam anar a una botiga i dèiem, escolta'm, et surten els canelons molt contaminats de microorganismes, aquí falla alguna cosa. Investigant, vam veure que això els botiguers també hi ha sempre, no pararé de repetir-ho, això és la minoria, perquè la majoria ho fan bé, però alguns botiguers tenen uns dies de producció, sobretot quan anem a comprar nosaltres. Dijous, el divendres, el dissabte, són els dies que anem a comprar, i ells ja fan la seva programació. Doncs vaig a fer salsitxa crua. Fan la salsitxa crua a les 8 del matí o el que sigui. A les 10 ja tenen les salsitxes crues, doncs ara aprofito i faig la pasta de caneló. La carn crua està plena de germes i la pasta de caneló ja està tota cuita, ja no tenim germes. Doncs ens passaven la carn de caneló pel mateix circuit de l'embotidora i de l'amassadora que a la pasta cuita. Tota la pasta de caneló totalment contaminada. Però ho vam descobrir, ho vam descobrir amb ells, vull dir que això és un treball que fem amb els professionals per detectar com millorar les coses. Ens va dir, i vam dir, no, mira, si fas una bona desinfecció després de fer el cru, ja que tens les màquines i si et va bé, si ens assegures que la desinfecció és bona, pots seguir-ho utilitzant. I em va dir, no, és que no puc fer-ho així. Diu, perquè li vam dir, o en tot cas fes primer el cuit i després fes el cru. Ens va dir, no, perquè les senyores, deia, les senyores se'ns queixen, perquè a vegades ho hem fet i a vegades ens quedava pasta cuita de caneló en el circuit i llavors la gent veia la salsitxa crua amb algun fosc. Deien, això no és bo, doncs era la pasta de caneló, no? I això no li anava bé. Abans vam canviar-ho i vam veure que sí, que primer s'havia de fer el cuit i després el cru, i si no li anava bé, que desinfectés bé les màquines i després, doncs, que fes el que havia de fer amb el caneló. Hi ha moltes coses d'aquestes. Jo recordo també una cosa que ens va fer ballar molt al cap, vam anar a una botiga d'aquestes de menjars cuinats que també obrien els dissabtes i els diumenges, i carai, li sortia malament l'aigua de l'aixeta i l'aigua de Mataró. Està molt analitzada. Cada dia els de la companyia d'aigües de Mataró van a una sèrie de punts de tota la ciutat, dels seus dipòsits, i a una sèrie de fonts de la ciutat també, que són punts finals com els que ens arriben a casa, i fan anàlisis de l'aigua. L'aigua a Mataró és una de les coses que més es mira, i sempre és potable i sempre està perfecta, sempre. Doncs li sortia l'aigua de l'aixeta malament, li sortia una cosa que se'n diu Escherichia coli, un contaminant que està en la femta dels humans i dels animals i que allò indica que hi ha una brutícia extrema. És com aigua del vàter, per dir-ho així, i li sortia de la pica. Bueno, què carai està passant aquí, no? Vam estar mirant, no hi havia manera de saber què passava allà. I al final ens va explicar, un dia, quan li vam dir el perquè, diu, ostres, saps què passa? Que jo, quan faig calamarsos, per netejar-los, agafo el broc de l'aixeta, poso el calamars aquí, pam, tiro el calamars en dintre i així el giro, feia servir l'aixeta per girar el calamars. Llavors, els gèrmens estaven acumulant a tot el broc de l'aixeta. Allò ens va trencar el cap perquè dèiem, d'on de carai surten contaminants fecals amb una aigua que és totalment potable. Bé, ja us explicaré més anècdotes, però aquí el que és important ara que quedi clar és que moltes vegades els perills són allà i no els veiem perquè no ens hem plantejat com detectar-los. I les 4 normes bàsiques d'avui és intentar veure aquests perills i no espantar-nos, per això. Només dir-vos, no m'esteu interrompint i m'hauria d'interrompir. Molt bé. Jo tinc entès que el principal contaminant és l'humà, no pas el... Justament, sí. Els principals responsables de la contaminació dels aliments som nosaltres mateixos, sobretot amb la nostra manipulació. I abans podria ser que vinguessin també de les manipulacions primàries, dels escorxadors, de les granges, de la pesca, però precisament ara això és on els sectors de l'administració estan més a sobre. Fixeu-vos, nosaltres, després del tsunami del Japó,
hi va haver tot el problema de la incidència nuclear del reactor de Fukushima. Bueno, no sé si ho sabíeu, però els productes del Japó ens arriben i podien ser productes contaminats per isòtops radioactius. Tenim una xarxa mundial en quant a seguretat alimentària importantíssima, importantíssima. Des de l'Organització Mundial de la Salut a tots els estats membres de la Unió Europea, a la mínima que passi alguna cosa en algun punt del planeta, el planeta està dividit en unes zones que l'OMS, que és l'Organització Mundial de la Salut, coordina amb una altra entitat que es diu la FAO, i sempre que passa una cosa en una de les zones del planeta, ràpidament ho diu a tot el reste d'habitants del planeta perquè s'activin alertes. I en el cas del Japó, per exemple, amb els productes radioactius, es van activar automàticament uns controls específics a les fronteres per evitar que vinguessin isòtops radioactius. Hi ha el que se'n diu la traçabilitat. Ara podem saber els avis, els besavis de qualsevol vedella, de qualsevol producte agrari, ho tenim tot controlat. O així ens passen coses, no? O així ens passen coses. Però ara està molt controlat. En canvi, a casa, l'administració no hi pot entrar. I llavors el que diu és important que tots nosaltres siguem conscients dels riscos, que ja han minorat molt, però un cop arriben a casa són coses nostres, de les persones consumidores. Per això a vegades va bé saber aquestes coses que passen i que millor a casa també ens poden passar, no? Això és una de les transparències que té la Generalitat. Diu, ostres, jo a casa no m'intoxicaré mai. Doncs el 50% de les intoxicacions que hi ha es produeixen en l'àmbit domèstic, no? El que passa és que, imaginem-nos que anem a un menjador escolar amb uns nens petits, que a més són un grup de risc pel que fa a la higiene dels aliments, o en una residència de gent gran. Aquí a Mataró van morir 19 persones amb una intoxicació per salmonel·la ara fa 25 anys. I va passar aquí a Mataró, per una carn en mal estat també. Clar, controlem molt les instal·lacions dels establiments comercials perquè allà cuinen per centenars de persones i a casa cuinem pels que som a casa, no? I a l'efecte som nosaltres, però per nosaltres és prou important, encara que siguem pocs. Com podem les persones consumidores evitar les toxificacions a casa nostra? Aquesta foto l'he tret d'un catàleg de mobiliari de cuina, però aquí hi ha una cosa que no acaba de quadrar. No sé si era per fer la foto, però estic segur que no, perquè això ens agrada a vegades. Aquestes plantes, aquí, i ara s'ha posat molt de moda, jo no sé si en aquests programes de cuina, però, mira, ara tindré un tastet de romaní, un tastet de menta, un tastet de no sé què, i ara estic fent els ingredients i vaig i l'agafo, que maco que és, Clar, però els testos tenen sorra, i les sorres tenen contaminants fecals. Vull dir que, ja que les tenim allà, per què no regar-les a sota l'aixeta? Una altra anècdota, ara que dic això de l'aixeta. Un cop, una salmonel·losi que vam tindre, salmonel·la. Salmonel·la, tothom pensa en l'ou, les gallines. Bueno, doncs nosaltres també hi va haver una salmonel·losi en un establiment. Doncs que no, investigant, allà no havien fet cap maionesa. D'on de carai ha sortit això? Allà preguntant, i al final vam trobar que la culpa la tenia una tortuga estressada. Una tortuga estressada perquè netejava la tortuga sota el xorro d'aigua. Imagineu la tortuga allà amb l'aigua clorada a sobre, o sigui, havia netejat el seu aquari del restaurant i havia netejat els vidres, tot, i la tortuga també la netejava i la dutxava a sota del xorro de l'aigua. Això és innocent, no penses que les tortugues tenen encara, són més portadores que les gallines i els ous, per dir-ho així, de salmonel·la, molt més portadores que les tortugues, i no s'associava la salmonel·la a la tortuga. Igual passa amb la gent que té lloros, molts restaurants, no sé per què, però tenen lloros, i els lloros també són les aus, que també tenen salmonel·la, i són coses d'aquestes que a vegades no penses i que estan a les nostres cuines, no? Els anglesos, el més normal, ara seria haver de passar el gat per aquí. Són les pel·lícules, no. I els gats, a més, són portadors, alguns d'ells, d'un paràsit, un de toxoplasma. Llavors, per no tindre problemes i quan ens plantegem una pregunta, hi ha un risc amb això? Doncs, quin risc hi ha? De totes aquestes anècdotes que us he explicat ara, dir, ostres, el que estic fent, hi ha algun risc que jo no sabia? Hi ha algun risc? I si és, què puc fer jo per controlar-ho? Perquè per sort podem controlar-ho. Mireu, de riscos en els aliments n'hi ha molts, però el 95% són biològics. Són biològics.
Es diuen riscos biòtics, els biològics, i abiòtics, els que no són biològics, com poden ser els químics. Doncs la majoria són microbiològics. I aquestes són les estadístiques del butlletí epidemiològic de l'any 2005. Bàsicament, els que ens afecten més són la salmonel·la, molt associada als ous, els norovirus, que això, els virus aquests també déu-n'hi-do, i això afecta especialment en les col·lectivitats i els hotels. I està molt estudiat perquè amarga les vacances dels hostes dels hotels i, a més, també afecten el personal i es transmet bàsicament, és com un grip això, però associat també als aliments. I crea el 24% de casos d'aquest tipus. El Clostridium perfringens i l'Staphylococcus aureus. L'estafilococ és un germen, com deia vostè, que som els responsables perquè és un germen que s'instal·la en el nostre cos. Nosaltres normalment és possible que el tinguem a sobre i no tinguem cap símptoma. Se'n diu un portador asimptomàtic. El tenim i no ens passa res, però el podem traspassar a un aliment i allà comença a generar, a créixer. Això passa molt, sobretot amb les nates, amb els flams, amb les cremes i amb els gelats. És una de les coses que trobem més en els gelats a granel a l'estiu. Això ho vigilem molt també. A l'estiu, a les boles de gelat, doncs l'estafilococ a vegades hi és. Una de les coses que es diu és que el gelat està en un congelador a menys 18 graus i veurem que el fred del congelador fa que els gèrmens no puguin créixer. Però l'espàtula que fan servir per posar-nos a la bola no va dintre el congelador, la tenen. Llavors els hi fem posar un recipient d'acer inoxidable ple d'àcid, un àcid alimentari, un àcid cítric, un àcid acètic, i llavors l'espàtula la tenen allà, l'àcid no els agrada a la majoria dels microbis i allà es frena el creixement dels microorganismes de l'espàtula. Però l'estafilococ està allà, i l'estafilococ és un germen que, els que estan encostipats i així encara en tenen més, i són quan els poden transmetre. I com deia ell, quan un portador sap que està encostipat, ha d'extremar les mesures d'higiene. No pot estornudar sobre els aliments, ni tocar-se el nas, però no allò tocar-se el nas com els nens, sinó que a vegades allò inconscientment et grates l'ull, el nas, així per sobre, o fas així en el cap, aquestes coses intuïtives. Sobretot a les cuines dels cuiners, aquests canvis de temperatura de dintre de la sala on estan treballant, entren a la càmera, si els veiéssiu, clar, ells van per feina, no? Aquests canvis a vegades creen sensacions tèrmiques de picor i així, i és molt fàcil que et gratis i ja tens l'estafilococ allà, no? A vegades estem fent inspeccions i el cuiner està allà tot atrafegat, ve el viatjant, el que li porta els productes, i diu, hola, Josep, què tal, com estàs? Bé, deixa'm un allà i no sé què. Bé, ja està contaminat. L'altre li està portant totes les caixes amb les coses, li està posant, se saluden cordialment, hola, com estàs? Bé, estic enfeinat, deixa'm un allà. Doncs aquelles mans del cuinanet, ja està. L'altre ve de sebre, està cotxe, camió, caixes de cartró, totes aquestes coses. Doncs l'estafilococ és un germen que està implicat amb el 3%, però que a més de fer-nos el que se'n diu una infecció, que és quan ens mengem un aliment amb molts gèrmens que són capaços d'infectar-nos, els estafilococs generen una altra cosa, que és una toxina. I aquesta toxina és la responsable de moltes intoxicacions. Si a vegades hi ha gèrmens que van acompanyades de les seves toxines, creen toxi-infeccions, les dues coses. Això els metges ho fan servir perquè quan tu vas a urgències perquè tens mal de cap, tens diarrees, tens dolor abdominal, tens vòmits, el que sigui, et pregunten què és el que has menjat, per poder veure què és el que pot estar provocant això, i a més, quanta estona fa que ho has menjat. Perquè els que mengen toxines, per dir-ho així, l'efecte sol ser més ràpid que els que mengen gèrmens. A les toxines, millor al cap de 6 hores ja estàs vomitant o ja tens diarrees o així, normalment no tens febres. Però en canvi, quan menges gèrmens, per dir-ho així, els efectes et solen aparèixer una mica més tard, 12 hores, 24, 48, 72, i llavors ells saben distingir quin germen pot ser el responsable. Aquí teniu una foto perquè els microorganismes no es veuen. A vegades veiem un aliment a la nevera que dius, ostres, quina ràbia, no m'he recordat, ho vaig treure l'altre dia per sopar i m'ha quedat aquí, amagat en aquest tupper que no he pogut veure.
o pernil dolç, per exemple, que ja comença a brillar, que té aquells tons irisats de color verdós, blavós. Això són bacteris que potser no ens farien mal, però que ja estan alterant l'aliment, perquè els bacteris que es provoquen toxifaccions són uns de concrets. Però aquells, podríem dir, ja veiem que això entre l'olor que fa i aquest to i que és enganxifós, ja s'està degradant, no? Però justament els que ens fan mal no ens veuen. Això són fotos al microscopi electrònic. Això és Escherichia coli i això és estafilococs, no? Ara us ensenyaré un vídeo si funciona. Això és del YouTube. A YouTube hi ha de tot. És molt petitó, però... A veure si tenim sort. Pots a connectar o bé? A baix, al costat de la X. Mira, la X. Meto aquí. Sí. Està connectat. Sí, però no deixa entrar. Temps restant. Temps de connexió restant. Que s'obre, no? Sí. Bé, a veure. Vale. Fixeu-vos com les bactèries, un cop entren a l'aliment, ara tornem a començar perquè així és molt curt. Però és perquè veieu, les bactèries, el problema que tenen és que un cop entren a l'aliment, ens podríem menjar un aliment contaminat per una bactèria, vull dir unes quantes, i no ens passaria segurament res. Dependria del nostre estat de salut també, Per això a vegades els nens petits a les guarderies o així, doncs com són de més risc, poden patir coses que a nosaltres ni ens afecten, no? El problema és quan els gèrmens van creixent, passa temps i van contaminant més i més l'aliment. I en aquest vídeo el que es veu és com es reprodueixen en poc temps dues. Veus? 2, 4, 6, 8... Això en un moment els gèrmens creixen molt, molt i molt de pressa. Per tant, un dels elements que hem de controlar sempre és quan menys temps triguem a menjar-se l'aliment, menys microorganismes hi haurà. Perquè si a més aquests microorganismes generen aquestes toxines que hem dit abans de l'estafilococ, doncs ens perjudicaran perquè hi haurà més toxines encara. I aquí hi ha un vídeo que m'ha fet gràcia, perquè veieu això que dèiem que està més fort, això també és el microscopi electrònic, això gran és un glòbul blanc que està perseguint una bactèria. Per això nosaltres estem tranquils, perquè tenim aquí uns defensors, veieu, l'està perseguint i ara se la menja. No? Això us ho he posat perquè no ens preocupem. Heu vist que les bactèries es reprodueixen molt de pressa, per tant es podrien fer mal, però tenim uns guardians interns del nostre sistema immunitari que ens protegeix. El que passa és que quan les bactèries són tantes i tantes, llavors ja no donem l'abast, no? No, era una acceleració, però... I ara us ensenyaré una cosa, no ho mirarem tot, que no és del millor. Però encara falta per sopar, no? Sí, no. Ara us ensenyaré una cosa que està molt de moda, perquè ara parlàvem de microorganismes, però ara ens estem trobant últimament que a més de microorganismes... Bé, no sé si se sent això. És millor. Bueno, és igual. Fixeu-vos en el que passarà ara quan està obrint el peix. Mireu que he quedat amb el ganivet. Això últimament està passant molt. Últimament, vull dir, ja fa anys, No sé si us hi heu trobat a casa, però molts peixos venen parasitats amb uns cucs
que són anisakis. Veieu? Aquí s'han posat ja en el fetge, s'han enquistat. Tenim prou, no? Doncs, aquests anisakis, resulta que aquests cucs viuen en els budells de les balenes, dels dofins, de les orques, dels mamífers marins. Normalment estan en els mars on hi ha aquests animals, que són bàsicament l'Atlàntic i el Pacífic, i en aquest cas en l'Atlàntic Nord i en el Pacífic Sud. Què passa? Que en els excrements s'alliberen les larves d'aquests paràsits en l'aigua i llavors petits crustacis se les mengen. Els peixos es mengen aquests crustacis o els calamarsos i llavors nosaltres comprem a la plaça els peixos que s'han menjat aquests paràsits i ens arriben a nosaltres. L'anisakis pensa, quan entra dit, diu, s'assembla una balena, nosaltres, perquè són mamífers, però no és ben bé això, i no acaben d'incorporar-se bé al nostre organisme. I normalment, a vegades poden provocar efectes, dolors abdominals, també diarrees, nàusees, vòmits, vertígens. Tot això el metge ho diagnostica i et diu si és una toxinfecció o és una parasitosi d'aquest tipus. Però normalment a vegades ho pots excretar i s'elimina, aquest cas concret, l'anisakis. Però el 30% de peixos d'Espanya, mostrejats aleatòriament, han donat presència d'anisakis. Per què? Doncs no són els peixos espanyols, però nosaltres consumim constantment peix de l'Atlàntic i del Pacífic. Ja ho sabem, quan el comprem. A les peixateries hi ha d'haver un rètol que ho posa. Zona de captura Atlàntic Nord, o el que sigui. Llavors, el peix d'Arenys o el peix d'aquí a prop només té un 5% d'anisakis, perquè al Mediterrani no hi ha foques. No hi ha tants mamífers marins, hi ha dofins, hi ha balenes, no gaires, i per tant d'anisakis n'hi ha menys. Però és un dels altres problemes que tenim, a més dels microorganismes, els paràsits. Si us hi trobeu a la cuina, a vegades la gent ve i ens ho diu, ens el porta, mireu, aquest peix està ple d'uns cucs, i a més energètics, perquè es mouen, i si els deixes per allà sobre mentre allò se te'n van cap al desaigüe. Vull dir que, clar, l'anisakis és un problema en els peixos que es mengen crus. El vídeo no se sentia, però el que estava dient és que està en els budells dels dofins, de les balenes, i és on viu, en els budells. Llavors, en el peix, els peixos grans, que en els barcos es congelen, el que fan ràpidament és treure els budells, eviscerar-los, perquè quan l'animal es mor, l'anisakis ho nota i ràpidament se'n va a buscar una altra sortida, i llavors s'enquisten a la carn, i a la carn, un cop està el paràsit a la carn, és menys visible, i llavors no ens el podríem menjar. Llavors el primer que s'ha de fer amb els peixos grans és treure les vísceres. Quan ens comprem peix petit, que no ens el venen eviscerat, que l'hem de netejar a casa, doncs la que el tinguem a casa de seguida treure les vísceres, perquè si no l'anisakis aniria parant en el muscle i no ens en donaríem compte. L'altra contaminació dels aliments, que només és un 5%, és la contaminació química. I això a casa també ens pot passar. Una mosca que no hi ha manera que se'n vagi de la cuina. I ara no saps què has de fer. Agafes l'esprai, estem tirant un insecticida que són microgotes que trigaran, que estaran en suspensió a l'aire de la cuina hores i hores, encara que ens sembli que no, i que, a més, qualsevol corrent d'aire anirà dipositant en llocs inversemblants de la cuina, qualsevol racó, i no la podrem eliminar amb un drap, i allò es quedaran allà. Allò s'enganxarà en algun aliment que estiguem en el tallant de la cuina, estem preparant unes verdures, una carn o el que sigui, i llavors ens ho menjarem. El problema d'alguns tòxics és que actuen de seguida, i el problema d'uns altres tòxics com aquests és que s'acumulen en el nostre cos i ens provoquen malalties més endavant. Per exemple, molts d'aquests tòxics, l'arsènic, el cadmi, el mercuri, les dioxines, per exemple les dioxines. Aquí al costat de Mataró tenim una planta incineradora. En aquesta planta incineradora es cremen productes. D'aquests productes, de la combustió, en surten dioxines. Aquestes dioxines que van a l'aire, quan plou, l'aigua de la pluja arrossega les dioxines que van a parar als camps de conreu. Els camps de conreu s'incorporen en els enciams i dels enciams ens arriben a les nostres amanides.
No us preocupeu perquè el límit de dioxines que tenim a la planta és perfecte i està dintre dels límits recomanables de l'OMS, que si us hi fixeu és de 1 a 4 i estem a 3,5, però estem a dintre dels límits permesos. I altres d'aquests contaminants, per exemple el plom, ara està prohibit per les canonades d'aigua, però els que tenim una casa que ja té un temps, les canonades d'aigua de la casa, si són de plom, segueix dissolent plom i ens l'anem menjant mica en mica. No sé, hi ha altres... El mercuri. El mercuri, per exemple, sabeu a Alicia en el País de les Meravilles que hi ha un personatge que és el sombrerer boig. Està boig perquè abans els que feien sombrers, els que feien barrets, utilitzaven un nitrat de mercuri per tractar les pells i allò provocava bogeria. Són coses que també s'incorporen a l'aigua i ja dic, l'aigua de Mataró és una de les que està més controlades i tots els límits de metalls d'aquests es controlen i no tenim problema. Però bueno, el tema de l'alumini. Abans no us en recordeu, les cassoles, tot era d'alumini. Ara ja està prohibit això. A vegades ens anem a una casa de colònies, una casa rural o així que té cuina i no sé per què, però tot és d'alumini. A vegades ho han reconvertit, però allò està prohibit ara, no? Les terrines de fang per fer algun tipus de cuina que necessita. El fang va bé perquè és un tipus de conductor que permet fer una cuina més lenta i tal. El vernís que posen per fer-lo més impermeable, doncs també té plom. A vegades no us heu fixat mai que si ho poseu en el rentaplats al fang, que no li hauria de posar, la temperatura del rentaplats és tan alta que a vegades dissol el vernís de les terrines de... Has de dir alguna cosa? El paper d'alumini. El paper d'alumini tampoc és molt recomanable. Mira, els aliments poden ser àcids o bàsics. Això es mira per una cosa que és el pH, no? El pH neutre són 7. Doncs els aliments que són àcids, que puguin ser com el formatge i aquestes coses, si els emboliques amb alumini, veuràs com l'alumini es queda integrat en l'aliment i es va dissolent en el propi aliment. De tal manera que et pot ser que et mengis un formatge amb alumini dissolt, s'incorpora. L'alumini només serviria amb els aliments àcids, no seria adequat. No seria adequat. Per això recomana fer servir paper encerat, el típic de les carnisseries, o film, o paper de diari no. Abans feien servir el paper de diari i podíem menjar l'entrepà mentre llegíem les notícies, no? Bueno, això també, quan anem a les pastisseries, no sé si hi ha cap pastisser aquí, però coure, recipients de coure. Ostres, és que per fer la crema ho tenen sagrat, perquè el coure va molt bé, condueix molt bé a la calor i no se'ls enganxa i tot, no? Però el coure també és un metall que no és apte ja, no? Llavors, el que hi havia era que feien un recobriment a dintre d'estany. Llavors, el coure conduïa bé el calor i anava bé per cuinar. Sabeu les ametlles refinades? Això també ho fan ells, No els hi parlis, ara estan prohibides, però l'acer inoxidable se'ls enganxa, no ho volen. I tots en tenen una d'aquestes, que són les que fan servir. Llavors han de tindre una capa d'estany a dintre per evitar el contacte directe amb aquests aliments. Alguns parlen dels inconvenients que té el teflon. El teflon quan es deteriora, perquè si posem una paella en els fogons i ens excedim en la temperatura, doncs acaba malament. Però vull dir que si no, el teflon també és correcte, no? Però bueno, perquè us fixeu una mica en els riscos químics que hi poden haver-hi, no? Bueno, ara ja sabem una mica, doncs, els riscos quins són els biològics, que són el 90%, hem dit, el 85%, no recordo. La majoria de riscos són biològics per microorganismes, per àcids i toxines, i els riscos químics, que són els ambientals i els que entren en contacte amb els aliments. Nosaltres a casa, bàsicament amb això no hi podem fer gaire. Bueno, aquell enciam que ens ven dioxines, netejar-la molt bé. Però ja us dic, hi ha moltes administracions a darrere del pagès perquè regui amb aigües potables, perquè quan tira productes químics per matar les plagues, abans de vendre a la parada o en el mercat, aquell producte, segons el producte químic que hagi fet servir per matar els insectes, l'ha de tindre en repòs durant un temps determinat perquè de forma natural el producte químic sigui biodegradable i quan ens arribi a nosaltres l'efecte químic ja hagi fet el seu efecte en el camp contra els insectes, però que quan ens el mengem nosaltres ja no passi. El que passa que sempre hi ha productors petits que no estan controlats i que tenen venda directa, coses d'aquestes que són les que a vegades provoquen els riscs. Sí, tant.
Ara estava pensant en un forn. En un forn. On fan pa, Sí. el pa, i la mateixa persona agafa el pa a les mans i la mateixa persona cobra. Sí. Dius, què? No, evident... Me'l menjo, diguéssim. Sí. Evidentment, aquesta qüestió, no sé per què, però no, jo vaig començar a treballar en el Departament de Salut Pública als anys 84. I en aquell moment, no sé si us recordareu, els que ja tingueu no gaire edat, però una edat, que van fer que moltes forneries tenien una persona que cobrava. Tu feies allò i llavors tenia... Perquè en aquell moment es va fer molta força en evitar això. Els microorganismes dels diners és una de les coses que més contagi pot haver-hi, no? Va durar poc, i llavors es va dir, bueno, no cal que hi hagi un caixer o una caixera, sinó que si ho fa servir amb una bossa, amb unes pinces o el que sigui, hi ha forns que ho fan bé i hi ha forns que no. I la veritat és que hi ha molta gent que per la dinàmica ja t'ho agafen amb les mans i tot, i et dona aquesta sensació d'estar enganxant tot el que tinguin en aquell moment en el producte. Las carnicerías están manipulando la carne y te cobran ellos mismos en vez de estar despachando. Sí, y además a veces... I els guants, Xavier, els guants de les carnisseries. Sí. Moltes vegades amb això és, per exemple, dona'm 150 grams de pernil dolç. Bueno, agafen la màquina, i t'ho posen a sobre la mà. Carai, agafa un paper setinat, posa-la allà a sobre i no ho toquis amb les mans, no? I a vegades, millor, la carnisseria normalment els professionals t'ho tallen amb el ganivet i en saben prou, no? Però a vegades també fan servir la màquina de tallar per fer-te un filet o alguna cosa d'aquestes, per fer... o un llom o així, no? Carai, doncs no pot ser, perquè estem enganxant un producte cru, microorganismes, i després li passes un pernil dolç. Sabeu què passa també amb això dels microbis? Ara, imagineu-vos que aneu a comprar en una carnisseria i veieu uns lloms, uns llumillos, i dius, jo per sopar avui vull uns llibrets, no? Llumillos amb formatge i amb pernil dolç a dintre. Però és que és tard i, mira, els compraré a la carnisseria i els tindré, els arrebossaré a casa i s'ha acabat, vale? Doncs n'hi ha que ja porten l'ou i tot per arrebossar. Què passa aquí? Com hem de veure ara això, ara que estem veient tantes coses d'aquestes? Els riscos, no? Tenim carn crua, els 2 trossos de llumillo. A dintre, formatge, que és un producte cuit, que ja està desinfectat, no? Pernil dolç, un altre producte cuit, que ja està desinfectat, per dir-ho així. Vale, perfecte. Què tenim aquí? Que tots els microbis del cru tenen un extra de menjar. Mira, pernil dolç i formatge. El sopem, sopen ells, després sopem nosaltres. Això són bombes. Són bombes. Normalment, si la botiga t'ho acaba de preparar i tu ho compres i t'ho fas al vespre, és allò, és el que hem dit, els microorganismes necessiten temps. Si no li dones temps, algú pot ser que et mengis, però no t'afectarà. I si ho congeles quan ho compres? Ai, això mateix, aquest producte, per exemple, és perillós. És perillós, clar. Si tu tens la confiança de que t'ho acaben de fer, no passaria res, si no m'hi he donat compte. Sí, això és com si tu t'ho preparessis a casa i ho volguessis congelar. Clar que a casa tu saps quan ho congeles, ja està. Però és una mica delicat, Si tens confiança i diuen, això ho acabo de fer, o tu saps que ho fan tal dia i tu hi vas perquè ho fan aquell dia, doncs mira, no passarà res. Però són bombes, perquè barregem coses molt diferents. L'ou, que pot tindre salmonella, que per arrebossar és cru, amb pernil dolç, això és com els sàndwichs anglesos, no? Pa bimbo, enciam, tomàquet, pernil o pollastre ja fet, o... Clar, els sàndwichs tu te'ls menges de seguida, perquè te'l prepares i en les botigues és molt difícil que... Però bueno, hi ha aquestes màquines que a vegades hi ha sàndwichs, això els anglesos ho tenen molt també, no? Són bombes perquè són barreges de... I sabeu què els hi passa en els microorganismes? Imagineu que els microorganismes són com els humans. Anem a un territori i som uns humans medievals, anem a suposar, no? I diem, mira, necessito fusta, vaig al bosc i tallo. Necessito sembrar per menjar, vaig a aquests camps i els llauro. Necessito l'aigua del riu, vaig allà, què faig? Estic explotant el territori. Arriba un moment en què som tants humans en aquell poble que ens han de començar a subministrar d'altres llocs més llunyans, no? Això és la nostra història. Els microorganismes els hi passa igual. Arriben a un aliment
i s'estabilitzen en aquell aliment i comencen a créixer molt de pressa, perquè tenen allà tot un filó de recursos. I arriba un moment en què el seu creixement es para perquè no tenen què menjar. Ara arribem i els donem pernil dolç i els donem formatge. És la bomba, perquè en el formatge encara perquè hi ha fongs, però en el pernil dolç li hem matat nosaltres els gèrmens, l'hem deixat sense defenses. Si en aquell producte hi barregéssim, en comptes de pernil dolç, hi poséssim un altre producte cru, que hi poséssim, no sé, carn picada per fer, no sé, dos tipus de carns, un rostit embotit de carn picada o el que sigui, doncs mira, la carn picada tindria els seus microorganismes i no deixaria guanyar-se el terreny per als microorganismes del diumillo, per dir-ho així. Hi hauria una guerra i el creixement seria més reduït. Això és l'ecologia microbiana, cada un ho procura per ell. Però clar, si li hem tret amb un producte cuit, li hem deixat cap lliure. Per tant, amb totes aquestes coses dels microorganismes, què hem de saber bàsicament i què és el més senzill? La temperatura és el que ens ajuda molt a lluitar contra els microorganismes. Mireu, quina és la temperatura? Hi ha microorganismes que viuen en zones polars, són una excepció. Hi ha microorganismes que poden viure en zones on hi ha géisers a temperatures elevades, també són una excepció. En general, els microorganismes, on també estan, és a la nostra temperatura. Quan ens mirem la febre, 36,5, 37, a partir d'aquí ja tindríem febre febrícula, no? Doncs 37 graus, ells estan perfectes. Els microorganismes, quan creixen més, és a 37 graus. I a les temperatures que s'hi acostin més. Per exemple, un estiu, acabo de fer una cosa i tinc allà refredant a sobre del marbre de la cuina. Quan acabem de cuinar, allò pot estar bullint. Jo faig un caldo, no? Pot estar bullint. Això no ho puc posar enlloc, a la nevera, no t'ho haig de deixar. És que a més, vaig estar malament de temps, ho he fet al vespre, i jo tinc son, jo em vaig a dormir, i deixo el caldo a sobre el marbre de la cuina. I a l'endemà al matí, ja ho poso en vasos, ho poso a la nevera, tranquil·lament i tal, no? Molt bé, el producte estava bullint, ens ho hem carregat tot, però a mitjanit, allò ja no està a 100 graus, allò ja ha anat baixant, i està molta estona a 37 graus. Això ens hi vam trobar un cop, aquí a Mataró. Sabeu que comprar llegums cuits tots ho hem fet moltes vegades. Hi ha botigues de llegums cuits, no? Una cosa és coure les mongetes a casa i els cigrons, i l'altra cosa és anar a comprar en un establiment d'aquests. No sé si ho heu vist mai, però tenen unes marmites enormes i allà couen els llegums, i allò, si la de casa triga una nit a refredar-se, allò triga... Clar, és enorme, allò aguanta la calor que no vegis. I li sortien malament els llegums cuits, les mongetes, els cigrons, tot això. Per què? Perquè estan molta estona a una temperatura que podem dir tèbia. Això a les fàbriques no passa, perquè tenen unes màquines que bufa vent polar. O sigui, tu treus un producte a 100 graus, el poses a dintre un túnel que tenen un vent que va a 50 km per hora i té una temperatura de menys 40 sota zero. Allà l'aliment rep un impacte, un xoc de fred que fa que en qüestió de encara no una hora queda congelat. Per tant, passa d'una calor brutal, a 100 graus, a un fred que para el creixement dels bacteris. Digues, digues. Igual aquests canvis bruscos de temperatura treuen nutrients? I treuen nutrients. Aquí hi ha una cosa. Una cosa és la lluita constant de la tecnologia dels aliments consisteix en matar els gèrmens perquè no ens intoxiquin, no ens facin toxinfeccions i mantenir les qualitats de l'aliment. Aquí hi ha molts problemes, no? Per exemple, a tots ens agrada la llet de vaca, bueno, ara ja és difícil, no? Però una llet de vaca crua, per dir-ho així. I en canvi, ara hem de comprar-la del supermercat, no? En el supermercat ara hi ha 3 tipus de llet. La llet esterilitzada, que ens dura dies i dies i dies, mesos, la llet UHT, que ens dura menys, la llet pasteuritzada, que ens dura 3 o 4 dies, i hi ha alguns llocs que venen llet higienitzada que duren menys, duren un dia com a molt. Quina diferència hi ha entre totes aquestes llets? Doncs la temperatura que l'han sotmès. Però què passa? Quan la sotmetem a més temperatura, més microbis matem, per tant, més temps aguanta, però més canvia la llet, no? Ens l'afecta. La llet té un sucre, per exemple la lactosa, que quan s'escalfa molt
per matar els microorganismes, aquest sucre li passa com el sucre del flam, que es caramel·litza. I llavors la llet esterilitzada, si us heu fixat, no és blanca, és marró, té un punt de marró. Això és el sucre de la llet, que s'ha caramel·litzat igual que el flam. No? Llavors canvia la textura, canvia tot. La llet que més s'assembla a la llet autèntica és la pasteuritzada en aquest moment. No? Llavors, aquests canvis de temperatura, evidentment, que tenen impacte sobre la qualitat dels aliments. Però des d'un punt de vista microbiològic, es tracta així per la seguretat. Llavors hi ha gent, els tecnòlegs dels aliments, que cada dia estan buscant aquell procediment menys agressiu contra la qualitat del producte. És igual que quan congelem. La congelació, això que dèiem ara, frena el creixement dels microbis. No? A casa ningú té un túnel amb aire a 50 km/h a menys 40 graus centígrads. Què tenim com a molt? Tenim una nevera. Us heu fixat en les estrelles que teniu? La majoria de combis o de congeladors que hi ha ara tenen 4 estrelles. Les estrelles són una normativa internacional que indica la temperatura que poden arribar. Les d'una estrella, com a molt, arriben a menys 7 graus. Menys 7 graus. Que un aliment congelat, ja congelat a les fàbriques, 8 graus. I aquests congeladors d'una estrella són aquelles neveres més clàssiques, on tenen un compartiment a dalt fred, però que no són congelador, solen tindre una estrella i aguanten a menys 7 graus. Això vol dir que és quasi com que hem anat a la botiga a comprar un aliment congelat i l'hem mantingut com descongelant-se a menys 7 graus perquè només tenim una estrella. Això vol dir que aquells aliments ens duraran 3 dies. Hem de consumir-los en 3 dies. Quasi ningú té una estrella ara ja. 2 estrelles ja ens permet conservar l'aliment a un mes. 3 estrelles ens permet conservar-lo 3 mesos. I 4 estrelles ens permet conservar-los molt més. A l'etiqueta ja t'ho posa. Això, si us heu fixat, als productes congelats posa congelador d'una estrella, conserveu-lo 3 dies. 2 estrelles, 3 dies. Ja t'ho he marcat. Doncs aquests congeladors tenen normalment un piu, que és el piu de congelació ultraràpida, que és molt important utilitzar-lo i no sé si l'utilitzem gaire. Perquè a vegades aquesta societat que sempre anem de bòlit, anem al mercat, t'ofereixen alguna cosa i dius, vale, sí, està bé. I quan arribes a casa arribes amb aquell peix, que estava bé de preu, que el teu peixater t'ha recomanat, o aquella carn, mira, tinc el llom d'oferta, tinc no sé què, i ho compres. I llavors vas i ho poses en el congelador. No el dia abans no sabies el que portaries. Bé, doncs hauríem de tindre la precaució de 24 hores abans d'anar a fer la compra, apretar el piu de congelació ultraràpida, que fa que el termostat del congelador no s'aturi i fa baixar la temperatura del nostre congelador a uns 30 graus sota zero. De tal manera que quan venim el dissabte per dir alguna cosa, envasem els aliments i els posem en el congelador, què estem fent? Amb un recipient fred a 30 graus sota zero i estem afegint productes alimentaris a temperatura ambient. Per tant, estem pujant la temperatura del congelador i si el teníem a 18 només, ja el tenim a 10 sota zero. En canvi, si el teníem a 30, encara que hi posem coses, perquè per la capacitat no n'hi podem posar gaires, doncs no baixarem mai dels menys 18 graus. És una cosa importantíssima, això de la congelació ultraràpida, que ho tenen quasi tots els congeladors, els combis, i es pot fer servir molt bé. I amb el que comentaves tu de la qualitat, una cosa molt important de congelar de pressa o de congelar a poc és que el que congelem és l'aigua dels aliments. I si congelem molt de pressa, es formen uns cristalls a dintre de les cèl·lules de gel, petits i rodonets, que fan que no trenquen les parets de l'aliment, de les cèl·lules dels aliments. En canvi, si la nevera no vol a poc, el cristall de gel que es forma dintre de les cèl·lules és gran i punxegut i ens rebenta les parets de les cèl·lules de l'aliment i ens fa perdre substàncies nutritives. Digues. Doncs, llavors, és aquell aliment congelat que tenim a casa, que el hem descongelat i no para de fins a suc. En aquell suc se'n van tots els nutrients que deies tu de l'aliment congelat malament, congelat ràpid. Quan s'ha de tornar a treure el piu? Un dia després que ja ho tens tot allà congelat. Si vas fent una compra per sectors, dius avui compro això, demà compro allò, és una mica més complicat, no? Perquè és el que fem. És que el dia a dia és una altra cosa, no? Per fer-ho bé, però que aniria bé tindre la precaució de fer-ho abans, d'aguantar un dia i després. Això és molt important perquè l'anisakis, per exemple, si el congelem, els que congelen l'anisakis a fàbrica,
En 24 hores es mor un anisakis congelat en una fàbrica, que tenen una potència d'aquestes que hem dit del túnel. Però a casa necessitem una setmana per matar l'anisakis, perquè la nostra nevera no refreda prou. O sigui, a casa agafem un peix, el congelem, el tenim una setmana congelat i l'anisakis ja s'ha mort. Però en barcos, que ja congelen els peixos, o en fàbriques, amb un túnel d'aquests en 24 hores maten l'anisakis. Un congelador de 4 estrelles també? Sí, un congelador de 4 estrelles, però l'has de tindre més temps congelat. Ara que dèiem això dels congelats, ja volia fer una pregunta, no? Allà a fons, no volies una... Sí, bueno, jo no... Clar, això que deies per etapes, perquè Sí. si poses el botó ultraràpid, no? Sí. Ja tens, afecten els aliments que ja tens al congelador o no? No. No, perquè hi posis... Bueno, tens mig buit i l'acabes d'omplir, millor el botó. El que recomanen també és congelar els aliments per tongades. També recomanen etiquetar-los per saber quin és el d'abans, perquè un cop ja ho tens allà dins ja no saps quin vas congelar abans, no? Però no. El tindràs més fred, li faràs... No serà acabat. Sí, digui. Sí, pot ser. Sí. Poden parasitar. L'anisakis és un problema ara, perquè està per molts llocs. El del congelat també és molt important, i és una de les 4 normes bàsiques, si digui. Una pregunta, per descongelar els aliments, quina manera és més correcta? Val. Just anava a explicar això. No, si tenim un peix, no, per exemple, doncs, som una balena, però és un peix, no sé. Què passa quan el descongelem? Una altra de les coses, descongelem, estressats, i el vigia dic, mira, això pel vespre, trec això i ho deixo sobre la taula perquè és que si no estarà descongelat. Què passa? Temperatura ambient. Els gèrmens, aquí dintre, anem a suposar, a menys 18 graus. Ho posem a fora, que és estiu, estem a 25 graus. El primer tros que es descongela del peix és aquest d'aquí. Llavors, es desperten tots els microbis que hi ha aquí i comencen a menjar. Han estat dormits, tenen gana, pam, i comencen a menjar cap a dintre. Aquí encara estan dormint, no? Però quan aquests ja s'han posat també 25 graus, doncs el peix ja ha començat un altre cop l'alteració total perquè els microorganismes han crescut de forma desorbitada. En canvi, si en comptes de posar-ho a la taula de la cuina, això és quan ens en recordem i ho fem en previsió d'un dia per l'altre, ho posem a dintre la nevera la podem tindre a 5 graus. Encara que es despertin primer aquests, no tindran activitat, perquè a 5 graus els microorganismes tampoc evolucionen. Encara podem aguantar més. Per tant, és molt aconsellable fer-ho a la nevera i tindre la precaució de fer-ho el dia abans, no? Digues. No es tracta d'eliminar-los, congelant-los? Com? No es tracta d'eliminar els símptomes? No. Com a l'anisakis una setmana? No. Pot ser que alguns morin, però en realitat la congelació no és un sistema per matar microorganismes, és un sistema per frenar el seu creixement. I de totes formes, és molt important congelar productes amb baixa quantitat de microbis. Per tant, per exemple, amb les verdures i així, alguns els escalden ja prèviament, algunes coses, no? Amb peixos, el que dèiem, aviscerar-los bé. Quants menys microorganismes tinguem a l'hora de congelar, menys problemes tindrem quan els descongelem. I un cop descongelat el producte, s'ha d'anar de pressa a consumir. Una pregunta, per congelar, paper de plata, tàper, què és el que... Com ho hauríem de... Millor pírex. El pírex, el vidre, perquè és el més inert que hi ha, no? Però sí, efectivament, fixem-nos en una cosa, i molt important això que hem dit ara, dels recipients aquests. No només el recipient, sinó la forma. Quan més petits siguin els trossos, més de pressa els podrem coure o fregir, i per tant ens ajudaran més a eliminar els microorganismes. Per tant, no només, si també tenim pressa i no podem preparar i fraccionar els aliments, els congelarem tots junts, però hi haurà aquesta disfunció. En canvi, si els podem filetejar i posar en unes mides que ens permetin després descongelar-los més ràpids i fregir-los ja també més bé, o posar-los a la planxa o el que sigui, doncs millor. Llavors, això dels recipients, ara us passaré... Sí, el millor també és posar-ho en tupers, vidre... Alumini, el que passa és això, que s'ha descobert que hi ha una cessió de metall, sobretot si el producte és àcid, no? El paper transparent és correcte? Sí, també hi ha qui diu que deixa anar productes químics perquè els materials
És molt important, abans he passat una diapositiva, aquí hi havia una forquilla i un ganivet, que és el símbol de contacte d'ús alimentari. Jo sempre dic el mateix, jo recordo dels meus fills quan eren petits, vaig d'excursió i la cantimplora aquella, anem a comprar una altra. Anaves a comprar una cantimplora i tornava i deia, tenim un gust de plàstic. Les cantimplores és una de les coses clares, però vull dir que han de portar la forquilla i el ganivet, igual que ho porten tot això que comprem per fer una festa d'aquests plats i aquestes forquilles d'ús alimentari. I després hem de fixar-nos en si permet anar al microones després, que ho farem servir segurament per descongelar, o si permet congelar-se perquè alguns plàstics es trenquen en la congelació, no? Hem d'estar al cas d'això. El vidre també és. Sí, i alguns vidres també. El pírix és molt resistent per això. Per això, Xavier, sí que el film aquest transparent n'hi ha un que especifica que és per congelar i per anar al microones. Sí. Ara us ensenyaré també una cosa que s'ha posat de moda pel microones, que té a veure amb això dels films. Bueno, per anar de pressa perquè ja... Em sembla que ja ens hem passat. Sí. Ja per anar acabant, només dir-vos, aquesta temperatura la més perillosa. A menys 20 graus no matem, però la traguem quasi totalment. A 65 graus, aquesta temperatura l'hem de recordar, perquè quan posem algú al forn pot estar a 250 graus, al forn, però l'aliment a dins i al mig ha d'estar com a mínim a 65-70 graus, que és quan matem. Els cuiners, quan surten per la tele i tal, a vegades tenen uns termòmetres en punxa, claven, i ells ho fan també perquè és el punt gastronòmic, no? Però allò també ens dona seguretat. 65 graus, la majoria de gèrmens moren. Si hi ha toxines, a vegades no. A 80 també és el que se'n diu la pasteurització. Hi ha diverses pasteuritzacions, una mica més baixes i durant més temps, o una mica més altes i durant menys temps. Però bueno, a 80 graus també es mata bastant. I a 120 graus es mata tot, fins i tot l'aliment, que deies, no? Menys els prions. Menys els prions. Sí, els prions són els responsables, per exemple, de les malalties de les vaques boges, i és tot una altra problemàtica aquesta, També està bastant controlat, això, Doncs per cuinar, quin és l'ideal? Perquè el pireix no pot anar al foc. No, el pireix no pot anar al foc. Doncs que és el fang, allò, l'alumini, una altra cosa que és molt bruta. Bueno, ara quasi tot és d'acer inoxidable i a vegades recobert de teflon i aquestes coses, no? Sí, no s'adhereix. La idea és, bàsicament, per evitar el creixement dels microbis és matem a 100 graus en els fogons, a la fregidora, en el forn. A l'aliment, fins que baixi 65 graus, és segur, els gèrmens no creixen. A partir de 65 graus, malament. I quan ens acostem als 37, fatal. Per tant, entre 65 i 13, que és aquell caldo que tenim refredant al vespre sobre el marbre de la cuina, hem de vigilar que no passin més de 2 hores. Segurament a casa no ens passarà res, però a les indústries això els hi passa. Ja tenen unes màquines, molts establiments de Mataró ho tenen, són abatedors de temperatura, que és com aquest túnel però més petit, ho tenen sobretot les pastisseries aquí a Mataró, així agafes una cosa cuinada o un producte de pastisseria, el poses allà dintre, és com un rentaplats, i d'allà surt, en pocs minuts, surt fred. I llavors ja ho poden posar a la nevera, perquè clar, a la nevera, si tenim coses fredes, i això sí que lligaria amb el que deies tu, que si tenim coses fredes i posem coses calentes, el que fan les coses calentes és augmentar la temperatura de tota la nevera. Llavors fan malbé el que hi ha dintre i el que hi poses, perquè la temperatura s'acosta a aquesta temperatura tèbia de 37 graus, no? Per tant, el truc, matar, refredar de pressa, menys de 2 hores i conservar la nevera. Aquí els sistemes fregir, matem, el forn de convecció matem més que res aquí perquè les coccions en forn solen ser més prolongades, això solen ser més breus, però també maten. El microones mata, però el que passa és que el microones funciona a través de, mitjançant l'emissió de microones, escalfa les molècules de l'aigua dels aliments i això fa que l'aliment s'escalfi i per tant mati com mataria en el forn de convecció. Però el problema és que les microones no actuen igual en tots els aliments. Si per exemple tenim un producte que està composat per diverses matèries, anem a suposar que hi hagi diversos ingredients, cada un dels ingredients comença a bullir al seu ritme, per dir-ho així, no? Llavors, el que requereix el microones, que diuen és molt ràpid, però has de tindre en compte que moltes vegades has de remenar el producte perquè sigui homogeni, li has de donar la volta, has d'anar fent tant en aquesta potència, ara el giro. Vull dir que cuinar bé amb el microones
És ràpid, però requereix atenció, requereix Una atenció. cosa, i descongelant al microones? També, però és el mateix. Hem de tindre en compte que hem d'anar girant el producte perquè es descongeli per tot arreu igual. Perquè si no pot passar el mateix que passava aquí, que es descongeli la part exterior i la part interior encara estigui freda. Això que dèiem abans dels materials, això en el microones, això sempre el molt de moda aquest any. Això va molt bé perquè quan ho poses a dintre el microones, per exemple, tens el producte aquí, ho tapes, el microones hem dit que el que fa és vibrar les molècules d'aigua, creen un vapor, aquest vapor està a 100 graus i aquest vapor ajuda a homogeneitzar la temperatura de tot el producte i a matar microorganismes. Ens hem d'acostumar un cop el microones hagi fet el clit, doncs deixar-lo 2 minuts, perquè aquest vapor segueixi actuant i vagi matant microorganismes, a part que fa una cocció més homogènia. I això que dèiem dels films, ara hi ha unes bosses de supermercats que són per microones, on és com això, però en bossa. Poses el producte dintre de la bossa i el vapor que va generant ajuda a la cocció. I també és una cocció més homogènia. I el material no... No, està calculat per l'ús de microones perquè no cedeixi substàncies químiques. Per congelar que sí, bossa també. També, a més és per això. Els tupers que dèiem, tapar sempre molt els aliments. Moltes vegades quan anàvem als restaurants a fer les inspeccions ens trobàvem els trossos de carn a dalt de la nevera i els flams del postre, el tens al menú, dius què hi ha avui per menú? Això, doncs la crema estava suquejant del suc de la carn que hi havia a sobre. Això és el que se'n diu la contaminació creuada, allò que dèiem, no? Per tant, tapar, per si de cas algunes gotes d'algun producte de la nevera hi cauen a sobre, o el ventilador de la nevera ens tira els fongs dels enciams i de les taronges que tenim allà i ens les posa sobre del flam, tapar, que no costa res, i netejar. A veure, en els restaurants netejar és diferent que a casa, però moltes vegades a casa netegem, però no desinfectem. Llavors, una cosa és netejar el marbre de la cuina amb aigua i sabó, que el que estem fent és desincrustant de partícules orgàniques, de greixos i tot això, i ens queda un marbre net, però el que no estem fent és desinfectar, que llavors ja necessitaríem un producte químic desinfectant que el que fa és matar microorganismes i s'ha de fer sempre després de netejar, mai abans, perquè els microorganismes instal·lats en el greix o així, doncs encara es fan més resistents i el producte químic desinfectant no hi arriba. Però això a casa tampoc és exagerat, i no ho fem massa, però es podria fer. Un desinfectant normal és el lleixiu. El que passa que el lleixiu, per exemple, atacaria el marbre de la cuina, hi ha productes que són inocus pels materials, depèn de què tinguem la cuina, perquè si tires segons quin desinfectant a l'acer inoxidable o així, t'ho carregues, però també hi ha productes d'aquests. Això ja és més exagerat, però bé. I aquest és el tríptic que teniu, que són aquests 4 conceptes bàsics de normes que dèiem per evitar la contaminació, netegem bé per eliminar els germes que tenim en l'entorn, separem per evitar que aquests sucs vagin a parar en els productes cuits, que quan vinguin dels crus, igual que quan tallem amb un tallam la carn crua, després no hi posem a sobre un postre o el que sigui, són zones diferents, tallants diferents. Per netejar una nevera com ho hauríem de fer? Aigua, sabó? Aigua, sabó, alguns posen vinagre, altres bicarbonat, sí. Això, també hi ha el producte aquest, el sanitol. Sí, ara hi ha molts productes també en farmàcia i en botigues especialitzades desinfectants per superfícies d'aquestes, però el tradicional a vegades és això, agafar aigua i sabó i una mica de vegades bicarbonat. Una de les coses que sempre hem sentit de les mares o de les iaies i amb tota la bona intenció és jo això ho frego perfecte perquè agafo aigua calenta, allò que em cremo les mans, t'ho diuen entusiasmats, em cremo les mans, un raig de lleixiu i un bon xorro de sabó. I aquí això ho mato tot. Doncs el lleixiu, que és un desinfectant barat i molt eficient, el contacte amb l'aigua calenta s'evapora i perd tota la capacitat de desinfecció que té. Llavors, hi ha uns productes desinfectants, detergents, que funcionen a base d'una cosa que és amònic quaternari, que sí que funcionen bé amb aigües a 45-50 graus, i són desinfectants a l'aigua calenta i el sabó és per desengreixar. El que fem, el consell aquest tradicional és aigua calenta i sabó per desengreixar i el lleixiu per desinfectar. Doncs amb amònic quaternari això funciona bé, però amb lleixiu s'evapora. I el lleixiu, penseu una cosa, nosaltres també controlem les piscines i portem uns potets
a l'estiu, anem a fer les campanyes de les piscines per veure allà on ens banyem, no? I portem uns potets amb uns reactius que ens diuen si hi ha clor o no a l'aigua. A l'aigua hi ha d'haver clor, no? Però llavors determinem dues coses. El clor que hi ha, que en diem clor total, però també mirem el clor lliure. Vol dir que imaginem-nos el clor, això que sigui una molècula de clor, i aquí hi ha brutícia. Doncs el clor anem a suposar que té 3 braços i agafa 3 trossos de brutícia, no? Però un cop el clor ha agafat els 3 trossos de brutícia ja no serveix per res, però estan allà. I amb aquests potets ens surt que hi ha clor, que l'aigua està desinfectada. Doncs no, ja està inactivat. Ja no. Llavors el que mirem és una cosa que es diu el clor lliure, que és el clor que encara té capacitat per agafar perquè encara no té trossos. Però el lleixiu és una cosa barata, és una cosa eficaç, però és una cosa que s'inactiva amb la temperatura i un cop ja ha agafat matèria orgànica ja podem canviar el lleixiu. Ja podem canviar el lleixiu. Allò que tenim fins i tot sense aigua calenta, típic, a vegades en les cuines dels cuiners, un recipient amb el drap submergit en lleixiu. Al cap d'una hora és aigua amb lleixiu que no fa res. El lleixiu al cap d'una estona ja s'ha evaporat, fins i tot a temperatura ambient. L'amoníac també. L'amoníac és més resistent. Resisteix a l'aigua calenta. Sí, digues. Quant de temps pots tenir un aliment congelat, ja sigui cru o cuinat? A veure, si l'has comprat industrial, t'ho dirà la caixa. No, que cuines alguna cosa i ho congeles. Això pots mirar, depèn del tipus d'aliment també, però a veure, 3 mesos o així et podrà aguantar segurament. Si ho has congelat bé, congeles a menys 35, l'envases bé que no hi hagi contaminació externa amb un tupper, amb un pírex, amb un plàstic o així, i l'has avisserat bé abans, et pot durar. Si és cuinat, et pot durar també més. Un aliment cuinat, per tindre per la setmana, allò que dius, arribo de Barcelona o el que sigui, arribo i vull preparar-me no sé què, allò que ja ho tens fet i només ho has d'escalfar, màxim 5 dies, això en nevera, màxim 5 dies. I tot el que es mengi cru, gazpachos i aquestes coses, màxim 24 hores. No em voldria allargar més, digues. Com organitzaria els aliments a la nevera? Sí. Jo no tinc cap pressa, però vull dir, si hi ha algun aquí que ja comenci a ser tard, perquè hem dit una hora i sense cap problema podeu marxar. Jo aquí portava això, que em va perfecte per fer-ho servir, perquè si no m'ho haguessis preguntat. Aquí, per exemple, tenim la nevera aquesta i tenim un formatge. De moment el podem posar aquí. Això és un calamars congelat, el posarem al congelador. Això és embotit. Bueno, m'ho dieu vosaltres, a veure on t'ho posaríeu. A veure. Sí, a veure, on te posaríem això? Un pollastre cru. A veure, una cosa és que més a prop del congelador, cada nevera ara també va, abans dèiem la part més freda està aquí, ara cada marca ho fa com vol. A vegades et diuen, aquesta és la zona 0 graus, que és la més freda, i te la posen al mig, o depèn. Anem a suposar que, això no ens hi posarem ara, anem a suposar que tot arreu fa igual de fred, només ara amb l'ordre. Això, aquest pollastre on te'l posaríem? Pensem, a dalt de tot, què passa? Bueno, posem-lo a dalt de tot, a veure què passa. Això, on t'ho posaríem, això? A baix. Uns canelons, congelats, però que ens els han de menjar demà. Ens els han de menjar demà. O sigui, a fora o al marc de la cuina, no? No. De moment aquí. El peix cru. Dalt? Bueno, ja no hi posem gaire més coses. Va, aquestes costelletes tan bones, on te'ls posem? Els ous. Els ous? Els iogurts. Els ous on te'ls posem? A la galeria. Un dia ens ve una senyora i em diuen, he fet aquest estofat i el tenien al marbre de la cuina i al cap d'una hora estava ple de cucs. I diu, jo vull anar a la carnisseria i dir-los què faig, no?
i vam anar-ho a mirar i era una mosca borinera que havia entrat per la finestra i havia posat larves, no eren cucs de la carn, no? En un moment havia posat els ous, havia fet eclosió. A veure, no allarguem més la cosa. Aquest pollastre jo no el posaria aquí, perquè és un pollastre cru i contaminació creuada. Tot el que és brut, a baix, perquè si ens cau alguna cosa, no caurà sobre de res. Igual que aquí he dit això de la verdura, no? La verdura és productes del camp, doncs a baix. Això podríem posar-ho aquí, si voleu, no? Tot ha d'anar ben tapat, de totes formes, això em dic que fora. El peix, a baix. A baix. Jo deia allà perquè és més fred, home. Vale, és el que hem dit, que cada fabricant considerem que tot és... Aquest de dalt és el que és més fred, diguem. Sí, és bé. A les coses cuites, sempre a la part de dalt, els peixos congelats, l'emboltit que ja està cuit, la carn que és crua a baix, el calamars congelat aquí... Això, les salsitxes aquestes, a baix. A baix. Exacte. Sí, exacte, és aquest el motiu. La temperatura és igual a tot arreu. Les anxoves i la tonyina, quina diferència hi ha? Una cosa són conserves, que estan esterilitzades, i una altra cosa són semiconserves, que són pasteuritzades. Llavors, Sí, simplement també recordar que hi ha productes que semblen conserves i en realitat no ho són. Jo quan vaig començar a treballar em vaig fer un fart de retirar de les botigues els seitons perquè la gent deia, es pensava que era com la tonyina. No, la tonyina ha estat esterilitzada, són conserves. En canvi els seitons són semiconserves. A vegades hem de conèixer els productes per saber ben bé, com digues. El tema de les llaunes? Sí, les llaunes són productes fets amb alumini, per tant, contaminant, que normalment porten un vernís interior per evitar el contacte amb l'alumini directe. Llavors, un cop obertes, el millor és traspassar-ho a recipients de pírex, de tupperwares i tal, per evitar que un cop obertes l'aire comença a oxidar el material i el vernís aquest es comença a consumir. I les de les begudes? Les llaunes de les begudes, on les col·loquem? Sí, endavant. No, és que ja ens ho posem. Gràcies. Gràcies. Sí, també estan esterilitzades aquestes. Sí, no estan la llauna. Les llaunes tenen de ser dins de la nevera, perquè jo la veritat les tinc a fora. No, per això, la tonyina no hi ha d'estar. És la diferència que dèiem, la semiconserva sí, però la Coca-Cola a l'estiu va bé que estigui dintre, però en bruta no. Però clar, és un lloc on mentre ho diguis net, no... A vegades hi ha llaunes que estan fetes una porqueria. L'obrit que la porta afecta l'ou o no? No. N'han de tenir cap amunt? Cap avall. La punxa cap amunt? La punxa cap avall. Això, els ous és important que vigilem sobretot la data de caducitat. I que estiguin tancats, oi? Aquí amb els ous una cosa que no hem explicat és que hi ha gent que els neteja. En els ous a vegades hi ha excrements de gallina i no hi haurien de ser-hi. En les granges no poden vendre ous amb excrements de gallina, però a vegades hi són. En els excrements de gallina hi pot haver salmonel·la, entre altres coses. Llavors els ous, si estan a prop d'alguns aliments cuits, ens poden passar la salmonel·la allà. També s'han de vigilar. No es poden rentar els ous abans de fer servir, perquè l'ou és un producte que porta una espècie de cera que la fa impermeable, i la salmonel·la dels excrements de la gallina no pot entrar dintre. Normalment, la salmonel·la que hi ha de les intoxicacions és de les fèmines de la gallina de fora. Quan preparem la maionesa i ens cau un tros de closca o d'excrement a dintre del pot de la maionesa. O sea, no se lavan nunca ni para cocerlos ni para nada, ¿no? No. Si los haces duros ya se te morirá todo. No hay problema. Però el pa congelat no hi ha cap problema. Perquè jo me'l tres, Sí. El pa no té tant de risc com altres coses. Sí, no, i a més, els aliments que més risc tenen són aquells que tenen molta aigua. Quan més aigua tenen, això és com, clar, és que ara podríem estar parlant molta estona, però per exemple, un aliment sencer, com un formatge, té un risc, però és un aliment amb poca aigua. És un aliment bastant sec i allà creixen pocs microorganismes. Els microorganismes del formatge bàsicament són els fongs i els llevats.
Però, si agafem el formatge i el passem per una picadora, per fer formatge ratllat, augmenta la quantitat d'humitat del formatge. Primera, multipliquem per 1000 la superfície de contacte de la peça del formatge amb l'aire, perquè al triturar-lo, al ratllar-lo, cada tros de formatge entra en contacte amb l'aire. I a més, l'emulsiona, la mateixa picadora augmenta la temperatura del formatge, se'ns acosta en aquella temperatura tèbia, de 37 graus, els gèrmens creixen i la humitat del producte augmenta també. Per tant, el pa és un producte que si el descongeles i te'l menges no passarà res. Ja? La congelació, et diuen, si descongeles un producte, després no pots tornar no pots. a congelar. Però, per exemple, els pans que es venen a les fleques són barres de pa congelades, un morter de carn i si ho congeles, és un morter congelat i que pots congelar. No vull El pa de les fleques que dius ara, no tot, però algun és pa congelat, que llavors passa pel forn i aquest pa precisament no se sol congelar massa per això, perquè ja la textura i tot canvia bastant. Però és pa congelat, sí, no sé si ho heu vist, però nosaltres que fem les inspeccions... Sí, en les gasolineres. Les gasolineres, per exemple, són pans industrials que el pa ja ve congelat, sempre pa calent. No té cap sentit el pa calent perquè és evident, perquè tens el forn allà. Però el projecte que el congelaries després d'una cocció. O sigui, no és que l'hagis congelat i descongelat, sinó que... I el pa segueix dient que no té tant de problema. Organolèpticament, com deia ella, que canvia molt les característiques del producte i el fa de menys qualitat alimentària. Però microbiològicament... Això jo puc dir perquè ja he parlat diverses vegades d'això. Això és un tema que jo també he plantejat diverses vegades perquè, per exemple, uns canelons d'espinacs que fas amb espinacs congelats, no? Tu fas els canelons amb espinacs que eren congelats, per exemple. I llavors els congeles, no? Clar, estàs congelant un producte que abans havies fet congelat, però l'has canviat d'estat, l'has cuit després, no? Sí, exacte. Perquè has preparat el farcit del caneló. Ha tingut un tractament posterior. El que passa és que, clar, com que primer ho has descongelat, ja comença el seu deteriorament, vull dir, i és això que dius, no? Que a nivell gustatiu i tot, doncs clar, l'aliment ja no és com abans si te l'haguessis descongelat i menjat, no? Ara hi ha coses, hi ha peixos, podem comprar un peix fresc o podem comprar un peix que s'està descongelant en la pròpia peixateria, Tu has de posar en el cartell, peix descongelat. Molts pocs, Ja. Això és important perquè en aquest sentit, si compres aquest peix, no saps que és descongelat i el tornes a congelar, tornem a estar igual. Quiero hacer una paella para dentro de unos días, por ejemplo, ¿no? Tengo las gambas en la nevera, o sea, en el congelador. Pero he comprado pescado sepia fresca, calamar fresco. Saco las gambas, lo cocino, ¿lo puedo volver a congelar porque las gambas han estado congeladas? Sí, porque ya ha acabado el producto. Sí, porque además, las gambas y estos productos suelen hacerse es que a veces lo hago, pero no sé si lo hacía correctamente. Sí. Hay días que no tienes tiempo y piensas, tengo esto en el congelador, compro y lo vuelvo a congelar. O sea, se lo hacía bien. Sí. Vale. Jo ho vull provar. Sí. Ara que ve Nadal, hi ha molta gent que fa estonets de recer. Els de llemes, que hi ha llemes rots. Què passa? Si han patit un tractament d'escalfor, no hi ha problema. Com els fan aquests torrons? El torró de llema és amb sucre, llema i ametlla. Sí, però com s'escau. No s'escalfa res. No s'escalfa res? Amb un motllo? Amb un motllo i llavors s'ha de deixar refredar uns 15 dies. Amb un pes a sobre. Això jo ho he vist a les confiteries, No es crema, no? Doncs això és una d'aquestes coses que hem de fer aquestes investigacions dels exemples que us he donat primer, que vas veient coses que a vegades s'escapen. És que jo faré aquestes coses i tot treball a les confiteries. Jo ho he vist, no? I llavors hi ha unes caixes especials i d'allà es van tallant i es van cremant. I ara diuen, vingui demà que estarà... No, el torró, quan més dies porta cremat, el sucre va baixant. Però clar, jo el que no entenc és que si no està cuit,
La crema s'acuita. Per això, 15 dies perquè han perdut a sobre. Això és el que no entenc. Hauríem d'estudiar-ho bé aquest, a veure si trobem un altre exemple d'aquest. No pot ser que sigui el sucre que és un conservant. El sucre és un conservant, però ho així amb el risc que hi ha de... Sí, el sucre i la sal són conservants naturals i poden ajudar que no creixi. I els ous que utilitzen a les pastisseries són pasteuritzats. Estan pasteuritzats. Sí. Potser la resposta seria aquesta. Però ho així s'hauria de mirar bé. Sí, a les pastisseries sabeu que no poden fer servir ou normal, productes que... Moltes gràcies. Sí, doncs només dir això de les pastisseries, que l'ou és pasteuritzat. No sé si us heu fixat mai en fast foods d'aquests, cadenes de menjar ràpid, que les amanides i tots tenen uns ous perfectes, simètrics. Doncs és perquè agafen ou, rovells i clara, els emboteixen industrialment amb uns cilindres, el rovell a dintre i la clara a fora, els pasteuritzen i van tallant i tens uns ous perfectes. Són industrials, és ou normal, però processats d'aquesta manera. I les pastisseries fan servir ou pasteuritzat que ven brics com de llet. El formatge una vegada descongelat? El formatge una vegada descongelat? En quants dies es L'ideal, tot un cop has descongelat, és menjar-ho de seguida, un dia o així. Quin tipus de formatge, ratllat o...? No, formatge manxeu, per exemple. El més aviat possible, perquè la congelació té un avantatge, que és que conserva més temps els productes, però té el desavantatge que un cop descongelat s'alteren més de pressa. A vegades, per fer proves de durabilitat de productes, els sotmeten a congelacions i descongelacions industrialment per calcular quina és la durada d'aquell producte i posar-li la data de caducitat. O sigui que la congelació s'utilitza també per degradar el producte més de pressa. Vull dir que un cop descongelat, el més ràpidament cap a dintre i ja està. Alguna cosa més? Clar, prepares una cosa per fer-la demà, perquè demà no hi ha temps, llavors s'està calent i no pots posar-la a la nevera. Quan està fred, la poses a la nevera 2 hores. Si te'n vas a dormir, malament, no? Has de mirar de fer la previsió, però a vegades la gent que treballem aprofitem el vespre per fer-ho i doncs abans d'anar a dormir intentar... Hi ha gent que agafa, doncs... És una de les mosques que us he dit, ben tapat. A la nevera, a la pica, amb aigua freda, a glaçons... Un bany maria d'aigua freda. Jo a casa agafo els gels aquests de les neveres de càmping i ho poso envoltat amb els gels de la nevera de càmping. Quan tinc son i s'ha d'anar a dormir, doncs amb això baixes una mica la temperatura. Antigament hi havia carners. Clar, el carner, era això. Hi havia carners i no es morien pas intoxicats. No. Mirem-ho bé, No ens espantem gaire, no? Però vull dir que hem d'estar al cas, no? Per això les 4 normes bàsiques aquestes. Molt bé, doncs moltes gràcies i espero que